o hem de lluitar per el nostre medi ambient, per un medi ambient de qualitat. Poquet que aportem de cara a la lluita contra el canvi climàtic, estem fent un gran pas endavant per a tot el planeta. I és important que ho tinguem present i en aquest sentit no deixarem de treballar perquè sí.